Smile and Learn. Ho tinc tot d'oferta! Síndries, plàtans, peres! Hola, amics! Benvinguts a la meva fruiteria! Ho tinc tot d'oferta! Les taronges, els tomàquets i fins i tot les carbasses! Com dius? Que no vens a comprar fruita? Ah! Que vens a aprendre què són els nombres parells i senars! Doncs la meva fruiteria és un gran lloc per aprendre-ho. Atent! Comencem parlant dels nombres parells. Mira, aquesta caixa d'aquí té 6 taronges. El número 6 és un nombre parell. Però, per què? Molt fàcil. Si fem grups de 2, no sobra cap taronja. Mira aquesta altra caixa. Hi ha 8 pomes. Les agrupem de 2 en 2 per veure si el nombre 8 és parell. Un grup per aquí, un altre per aquí, un més aquí i finalment aquest. A veure, no sobra cap poma. Llavors, el 8 és un nombre parell. Diem que un nombre és parell quan en agrupar els seus elements de 2 en 2 no en sobra cap. Molt bé, ja sabem que són els nombres parells. Veiem que són els senars? Els nombres imparells o senars són els que, en ser aparellats de 2 en 2, sempre en sobra un. Mira aquesta caixa, té 5 tomàquets. Serà el 5 un nombre senar? Fem grups de 2, a veure si en sobra algun. Un grup per aquí, un altre per aquí i... Oh, no! Aquest tomàquet es queda sol. Com que en sobra un, diem que 5 és un nombre senar. I aquesta caixa d'aquí, mirem què té. Mira, són 9 llimones. Fem grups de 2, a veure si en sobra alguna. Un grup per aquí, un altre per aquí en tenim un altre, i aquí un més. I... vaja, aquesta llimona es queda sola. En agrupar les 9 llimones en parelles i sobrar-ne una, diem que el 9 és un nombre senar. Els números que hem vist no són molt grans i poden agrupar-los fàcilment de 2 en 2 per comprovar si són nombres parells o senars. Tot i això, amb nombres més grans és molt difícil fer parelles per comprovar-ho. Per això, hi ha un truc per esbrinar si un nombre és parell o senar. En tots els nombres parells, la xifra de les unitats és sempre 0, 2, 4, 6 o 8. Mentre que en els nombres senars, la xifra de la unitat és sempre 1, 3, 5, 7 o 9. Aprèn aquest truc i els nombres parells i senars no se't resistiran mai. Comprovem si ho has entès. En aquesta caixa hi ha 54 préssecs. Podem saber si 54 és un nombre parell o senar? És clar que sí! 54 acaba en 4 i si mirem el full on hem apuntat els nostres trucs, el 4 és un nombre parell. Llavors, 54 és un nombre parell. Molt bé! Mirem què tenim a la propera caixa. Aquí hi ha 263 cireres. En aquest cas, també podem esbrinar si 263 és un nombre parell o senar, oi? És clar que sí! Si ens tornem a fixar en la xifra de les unitats, veiem que aquest nombre acaba en 3 i si mirem el truc que hem apuntat abans, el 3 és un nombre senar. Llavors, 263 també és un nombre senar. Ben fet! Això ha estat tot per avui. Ara ja saps diferenciar entre els nombres parells i els senars. Bé, jo continuo venent. Fins la pròxima! Ho tinc tot d'oferta, senyors! Taronges, cireres, llimones, tomàquets! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.